Clar, l'associació realment, vull dir, rep tot tipus de queixes, de fet vivim al barri, la mateixa gent de l'associació, veiem el deterioro, han viscut sempre, llavors reivindiquem a l'Ajuntament, fem queixes i, bueno, alguna vegada, entre cometes, quan fem alguna mobilització, realment se belluga una mica, però després continuem amb les mateixes, vull dir, no es veu moviment per cap banda en el sentit que parlem que t'he parlat de solars. Tupit, que està allí els ocells, que està tot ple de cagades per tot, és per matar-se. Pues resbala, aquello, rellisca i tal, i t'ho vull dir. Bé, abans quan veies les ciutats netes, ara no, ara hi ha allò de les festes del botellón que deixen el carrer fet una porqueria, no?